Hola, benvingut a un nou vídeo de Servei Màrqueting Digital. En aquesta ocasió anem a repassar algunes de les funcionalitats de Firefox. M'acompanyes? La primera de les funcionalitats que anem a veure és la captura de pantalla en Firefox. Farem servir la icona que tenim amb unes tisores i els puntets de requadre. Aquesta funcionalitat fins a la versió 87 estava disponible en el menú de puntets. Ara, amb la versió 88, l'han traslladat i l'han deixada com amagada. Després us ensenyo com configurar-lo. Fem clic en la icona i ara premem el botó esquerre del ratolí per seleccionar l'àrea que volem capturar. Si ens està bé, ens dona l'opció de descartar, de copiar a la memòria, al portar a lo que és conegut com el paperclip i baixar-la. Nosaltres la baixarem i se'ns quedarà en la carpeta normal de baixades que tinguem configurada. La donarem i la visualitzarem. Aquí la tenim. Com configurem aquest capturador de pantalla? Hem d'agafar el menú d'hamburguesa que tenim a la part dreta del nostre navegador i anar a personalització de la barra d'eines. En la personalització de la barra d'eines fem una recerca del botonet, en aquest cas de la icona aquesta, i la arrosseguem. Faríem el camí contrari a com ho estic fent jo ara. Jo ja la tenia configurada, ho deixaré com està, me la col·locaré on el tenia i tanco, així de senzill. I ara anem a veure una altra funcionalitat, la d'imprimir la pàgina. Imprimir la pàgina porta algunes dificultats, segons sigui la pàgina. En aquest cas, he triat una pàgina genèrica d'una revista dedicada a la literatura i està l'article. Hem de tenir en compte que el Firefox ens ofereix ja una funcionalitat de modo lectura, sense anuncis, fotografies, bàner, etc., que no està malament. Si li donem, ens presenta la pàgina, l'article, només en text. Ocasionalment, segons el lloc que hem visitat, ens oferiria fotos, en aquest cas les fotos han desaparegut, i té també una funcionalitat d'escolta, que per a un invident estaria bé, però que és una veu molt mecànica, molt robòtica i que llegeix absolutament tot, tots els elements, és a dir, aquí diria els 10-13 minuts, etc. Això fins ara estava bé per a imprimir, però ja dic, no tenim les imatges. De totes maneres, hem d'anar provant, us recomano provar perquè a vegades us quedarà bé aquest sistema i a altres vegades us quedarà bé el sistema d'imprimir tradicional que heu vist en altres navegadors. Aquest no anava massa bé en Firefox, havien de fer servir fins ara, havien d'imprimir per aquí i ens quedava bé, no havia una altra cosa en Firefox. Ara han habilitat un sistema de guardat en PDF, que ens està força bé. Le donem al menú de l'hamburguesa l'opció imprimir o Ctrl+P, que és un estàndard de fa molts anys, i ens apareix la versió imprimible d'aquesta pàgina web. Tindrà un total de 6 pàgines. Us recomano repassar bé, perquè us trobareu, a vegades trobem sorpreses, per exemple, un banner que està al mig del text. Aquí no és el cas, no ho he netejat, no ho he preparat, és una pàgina així, i està sense sorpreses, vull dir que està perfecta. Doncs li donaria a deixar com a PDF, ja em va bé vertical, imprimiré tot, puc configurar alguna cosa més, la donaré deixar en PDF, me pregunta el nom que tindrà i se quedarà en una carpeta que jo he definit, per exemple, en descàrregues, en baixades, a veure si la trobo per aquí, documents baixades, aquí. La deixarem aquí i després de fer aquest procés, doncs, s'ha quedat guardat. Anem a la carpeta totes les baixades, anem a la carpeta que està definida en el navegador, obrim l'explorador d'arxius, obrim baixades i aquí tenim el PDF. L'obrirem
I aquí el tenim. I la última funcionalitat que anem a veure és la de recuperar un tab, una pestanya que tinguem, que hagin acabat de tancar. Per exemple, anem aquí a obrir algunes més, per exemple, aquest, anem a obrir un altre, anem a obrir el Canva, o sigui, obrim diferents tabs i, per exemple, nosaltres tanquem aquesta, es produeix l'accident. De fet, les tancaré totes. I ara dic, ostres, què he fet? Bé, botó dret, torna a obrir la pestanya tancada, me recupera la última, que és Canva, torna a obrir la pestanya tancada, me recupera la pàgina web, torna a obrir la pestanya tancada i me recuperarà la primera que vaig tancar. Ha fet una pila, vull dir que la funcionalitat és força interessant. I amb això acabem el vídeo d'avui, que espero que us hagi estat d'interès i d'utilitat. I ens veiem, si voleu, en un altre vídeo del canal de servei Màrqueting Digital. Fins al proper vídeo.